este cap de setmana, el 1 d'octubre, es dona el tret de sortida ja a les competicions dels Jocs del Consell Esportiu del Montsià. Serà, per tant, un curs escolar de nou, on s'implicarà molts alumnes, molts municipis i, com no, moltíssima activitat que aquí a TV1 anirem seguint. I avui en parlem i donem la benvinguda i benvinguda al nou curs, també, amb el president del Consell Esportiu del Montsià, Ivan Romeu. Benvingut. Moltes gràcies. Tornem a començar, un dia, nou curs, en moltes ganes, i que en titular general, què ens plantegem per a en este curs 2014-2015? Bé, el Consell Esportiu del Montsià el que sempre fem és el fet de poder començar un nou curs, i en garanties ja és un gran èxit en aquests moments que estem passant. I a més podríem dir que poder-lo començar i com a mínim les mateixes garanties que vam fer el curs anterior, del qual traiem una molt bona valoració, encara estem molt més satisfets des de l'octubre fins al mes de juny, que fem la cloenda en la diada i la nit de l'esport. Tenim estos 8 mesos d'intensitat esportiva a nivell escolar, a nivell del Pla Català de l'Esport a l'Escola i també en esport de lleure. Hem de recordar que també organitzem esta lliga de veterans. Podríem dir que estem molt satisfets, també hem de tindre en compte que aquí ha participa altres administracions que ens ajuden econòmicament a poder tirar això endavant, però diríem que un bon resum seria que durant aquests 4 anys no ha fet falta fer cap increment de quota a cap participant. Molt bé, ara anirem desgranant-ho tot, anirem per parts, parlant de tots aquests punts. Primer, si et sembla, Ivan Romeu, per què no fem una mica de record de les dades del curs passat? Perquè ens poden servir molt bé per marcar ja les pautes d'este que emprenem. Suposo que normalment pues, del pam baix se manté, no? En general, tota l'oferta i el número de participants. Sí, els participants es prompten encara perquè estem en procés d'inscripció, però vam estar parlant del curs 13-14 de 1.700 participants. Estem parlant d'una oferta esportiva importantíssima aquí a la nostra comarca, dels quals tenim jocs escolars, però també tenim Pla Català i també tenim lleure. Estem parlant aproximadament que sobre 1.200-1.300 nois i noies estan fent jocs escolars, igual individual, en equip, en diferents categories, des de prebenjamí, passant per benjamí, aleví, infantil, cadet i juvenil, en masculí i en femení. És molt important que estem equilibrant, un dels objectius del Consell Esportiu és equilibrar l'apartat de participació tant masculina com femenina. I després doncs, tenim, com comentàvem, la participació dels equips de lleure, que això és la Lliga de Veterans, que continuem en aquests 14 equips de veterans, ja han fet la Supercopa farà un mes, ara han fet la Copa de Veterans, que es va jugar aquí a Ulldecona farà uns dies, i bé, estaríem parlant de que a nivell de Consell Esportiu la gent que hi participarà no notarà res de diferent, i sí que podem tindre alguna bona notícia a nivell de que estem parlant en la Secretaria General de l'Esport de poder fer aquestes finals nacionals que feia temps que no s'estaven fent i que bueno, tant demanem els consells esportius. Trobem que arriba un moment que fem finals comarcals, fem les territorials, arribem a fer les provincials i aquí mos quedem. I una miqueta hi ha pares, més que els participants, els pares volen també que es pugui fer aquestes finals nacionals on un noi de la nostra comarca o noia se'n pugui anar jugant a Lleida o pugui anar a participar a Girona o a Barcelona. Molt bé. Estem parlant de molts tipus de competició, eh? Este curs passat fèiem el seguiment, assistíem a rítmiques, patinatge, esport, bàsquet, uns que són, diguéssim, els més tradicionals en equip, però és també que demanen molt a nivell individual, també per equip, si ens fem referència a la gimnàstica artística, per exemple, o en la natació. I sempre val la pena, no?, pues recordar-los tots els que n'hi ha i una mica també els pobles que hi participen, perquè aquí estem aglutinant molta gent. Sí, bé, el que és esports, seguim la mateixa línia, des de patinatge, com comentaves, badminton, que també el tenim, els escacs, tenim el patinatge, tenim el cross, natació, després tenim futbol 7, futbol 11, tenim el futbol sala, handball, bàsquet, minibàsquet, i el que seria en participació de municipis, quasi participen tots.
potser hi ha algun municipi en concret que no té participació, però si un no participa en futbol sala, participa en escacs, o si no participa en badminton, o tenim tenis taula, que també m'ho havien deixat, que és un dels esports que concretament aquí a Ulldecona és on és un dels referents a nivell de tota Catalunya. I la veritat és que la comarca del Montsià es va descobrir l'esport que es fa, i de fet ja vau poder veure vosaltres en els reportatges aquest any passat durant tot el curs el fet de trobar-te 800 xiquets a un dissabte normal amb posta, les instal·lacions d'emposta fent bàsquet, mini bàsquet, handball, jugar a futbol sala, i això crec que és una de les coses que el Consell Esportiu pot estar orgullós, i la comarca sencera. També és veritat de que una de les coses que nosaltres hem volgut aguantar és la qualitat més que la quantitat, i per això seguim fent lo que és els desplaçaments de poder passar a recollir els nois i en l'autobús, i que tinguin aquesta seguretat d'anar, poder tornar. Crec que és una de les coses claus, a diferència de molts de consells esportius que el Consell Esportiu del Montsià està mantenint. Mira, ara que comencem, que marquem el tema, és important també no poder conèixer la situació del Consell Esportiu del Montsià, perquè bé dies, en qüestió econòmica no és poc també el que se necessita mobilitzar, i també hem d'entendre que hi ha famílies que ja els va molt bé que els xiquets faiguen esport, però millor augmentar quotes o posar uns preus més elevats, doncs això no va tan bé. Aquí s'ha tingut en compte. S'ha tingut molt en compte. Això és treball del Consell Esportiu del Montsià, i també del Consell Esportiu del Montsià hem d'agrair a altres administracions que començant des de la Secretaria General de l'Esport, que et fa les aportacions, o Diputació de Tarragona, s'han afegit a altres administracions com el Consell Comarcal del Montsià, parlant de comarca, i com no també els ajuntaments, tots els ajuntaments de la comarca del Montsià, que han donat suport en la seva mesura, en funció dels seus participants, esport a poder mantindre viu l'esport de base, més que res, que és el que estem parlant nosaltres, de la comarca. Se passen moments difícils econòmicament, moltes vegades tens una subvenció que t'ha d'arribar, o et comenten que ha d'arribar sencera, i després tens un ajust d'una quantitat, i com ja has fet tot la planificació, ho tens, com aquí diu, tot gastat, doncs és molt difícil poder arribar. I el Consell Esportiu, com aquí diu, marca objectius per a poder finalitzar les jornades i el curs escolar. I en aquest sentit, aquí hem tingut l'ajuda important dels ajuntaments, del qual jo vull remarcar que és algo important a que la comarca, en moments així, és sensible també, i així ho han entès la totalitat dels ajuntaments, tinguin més o menys participació de nois. Això te dona vida, i també som un referent a nivell de tota Catalunya com a Consell Esportiu en l'organització de finals de tot tipus, des de territorials, provincials i també nacionals. Parlem una mica de les novetats o de les idees que se té per a aquest curs 14-15. Fa uns mesos, al final de la temporada passada, podem dir que assistim com a la posada en marxa, prova pilot, podem dir, de la targeta verda, que va ser una iniciativa molt interessant, sobretot pel tema del comportament, no?, dins del que és l'equip, i inclús a la grada. Abans comentava les famílies, un paper molt important, però també, no?, sempre dins d'aquest clima de civisme, de respecte. Això se pretén este curs també promocionar, no?, i posar en marxa ja el 100%. Sí, un dels objectius claríssims de la Secretaria General de l'Esport té marca de que va en busca d'això, va en busca que els jocs esportius escolars tinguin un apartat molt important de valors, que és el que el Consell Esportiu de Montsià també en aquest dit intentes, vale? Que sigui cada vegada menys competitiu i pugues compartir valors i pugues donar-li més a l'apartat social. És difícil. És difícil moltes vegades perquè l'apartat competitiu, ja no dels mateixos participants sinó de les famílies, sempre volen guanyar, vale? I hem d'intentar a poc a poc, i és algo que introduïm programes com estos, que són la targeta verda, podem anar fent. La targeta verda no és res més que esta prova pilot que vam fer, i ara s'intentarà implantar molt més, i per a un pròxim curs serà una implantació del 100%, és el fet de poder premiar moltes accions que es faiguen a nivell dels participants, a nivell dels entrenadors, a nivell del públic, accions bones que hi haguen, el fet de poder, tot i perdre un partit, poder saludar i felicitar un rival, el fet de, si hi ha una mala entrada, disculpar-se en els jugadors, el fet de, des de la grada, els mateixos pares que animen
els nois o noies i que no critiquen, doncs tot això seran coses que s'anirà valorant. En funció d'això, la puntuació del partit també podrà ser diferent. No només premiarà un resultat, sinó premiarà molts factors externs que diríem que cada vegada més trobo que això ajuden a que com a societat també anéssim avançant en el tema dels valors, importantíssim. Un puntet més, un plus, sí, diguéssim, de cara al joc net, al respecte. També comentàvem abans comitè d'àrbitres de futbol 7, això també serà una novetat, no? És una novetat de que, bueno, fa temps que hi havia esta intenció de poder fer esta creació d'àrbitres, sobretot entre benjamins i benjamins, són lligues de xavalets de molt curta edat, i claro, arriba un moment que això, el fet de poder arbitrar entre ells mateixos o arbitrar algú que estigui d'ell mateix municipi, crea, el que parlàvem abans, crea aquest apartat de competitivitat, de que pots estar d'acord, no pots estar d'acord, que si això no era així, i bueno, ha sigut una reclamació per part de tots els clubs, que miréssim quines possibilitats tenim a nivell de consell esportiu, com ho podríem organitzar, de quina forma seria el fet de donar-li, si vols dir-li així, més professionalitat en esta lliga de prebenjamins i benjanins. Jo crec que, bueno, la prova és que les reunions que han fet han estat satisfactòries, i si no passa res, començarem l'inici, que és de les primeres jornades que tenim ara, este cap de setmana que ve, l'inici d'esta lliga de prebenjamins i benjamins en àrbits, que, com aquell diu, seríem neutrals o imparcials, que és una de les coses que crec jo que li donarà també, com a mínim, més igualtat a tota la lliga. Molt bé. Parlàvem dels valors ara fa un momentet en el tema targeta verda. Quins altres objectius, a grans trets, ens marquem des del Consell Esportiu de cara a aquest curs? Bé, una de les coses més importants que en això nosaltres volem aconseguir és que el fet de que els nois i noies, quan facin jocs esportius escolars, no miren només únicament la competició. El que volem és la integració, sobretot intentar buscar millorar la participació femenina, sobretot l'apartat de nois i noies que tinguin dificultats, en aquest cas, d'integració dins de la societat, i l'esport és un bon element per a poder integrar-se. Famílies que tinguin dificultats econòmiques per a poder participar en esports, el Consell Esportiu del Montsià està aquesta possibilitat. O sigui, estem parlant de quotes molt reduïdes en tot un any, però nosaltres estem per això, per no excloure a ningú de cap esport. O sigui, el fet seria nosaltres que la idea és que hi haurà esport per a tothom. Vale? Llavors, pot ser una competició federada, és molt més complicat perquè, bueno, els objectius són, pot ser diferents, però el Consell Esportiu del Montsià el que volem és aconseguir, com a mínim, això, de ser un referent social o socioesportiu, si vols dir-li així, però que no únicament siguéssim competitius, i crec que és una de les coses que estem aconseguint. Un objectiu important, i ara ja és consolidat, no? Mantindre esta lliga de veterans que estem fent, on se pot veure extrems. En Consell Esportiu del Montsià podem tindre una lliga de xavalets de 5-6 anys i podem estar jugant amb veterans, en homes ja de 70 anys, i vull dir, és una transversalitat d'esports que crec jo que li dona contingut, li dona també un apartat de pes al Consell Esportiu del Montsià. Molt bé. I finalment ens plantem ja el dia d'inici de la competició este cap de setmana. En què comencem i a on comencem? Bueno, comencem ja a Lliga. Lliga de futbol 7, entre benjamins i benjamins, com comentàvem, i a partir d'aquí ja inicia tot el curs. Començarem també amb veterans d'aquí 2 setmanes, la Lliga de Veterans, i en això arrencarem totes les setmanes, des de l'octubre fins al juny, doncs, passant pel patinatge. L'any nou ja començarem també en rítmica, tindrem los escacs, tindrem tenis taula, badminton, com comentaven, totes les jornades, que durant un calendari normal, ve a ser molt similar al de l'any passat, en alguna seu diferent a l'hora de les finals territorials i de provincials, en el camp de Tarragona, perquè també anem compaginant una final territorial aquí o provincial aquí i una al camp de Tarragona. Però bàsicament seria molt similar, en l'espera de que si tenim aquestes fases nacionals, el tram final de curs, ja podríem dir que alguna final nacional intentarem organitzar aquí al Montsià, que és una de les coses que sempre ens agrada, ser
seu de finals nacionals a nivell de tota Catalunya i més en els moments que estem vivint. Molt bé. Per tant, ho sentim, motors en marxa al 100% de cara a aquest inici de curs. Tot l'equip humà del conseller esportiu del Montsià, com no tots els esportistes, entrenadors, tots els cossos tècnics de cada escola, de cada institut, de cada municipi, que treballen de valent i tot a punt. També totes les instal·lacions que tenim a la comarca i a les del voltant, que hem estat veient, doncs la veritat, que són molt adequades, molt apropiades i molt modernes per a desenvolupar tot això, sigui piscines, ja sigui pavellons, pistes, etc. Així que, Ivan Romeu, moltíssimes gràcies, perquè aquest inici de curs ja el tenim aquí i esperem que sigui un molt bon any. Ho anirem seguint. Gràcies a vosaltres.